els vaig presentar. I començarem per aquest que s'anomena Plor de nadó, que després del poema que fa de pròleg és el primer del llibre. Fins al naixement, viure no és res més que protecció, engreix i un cant a l'egoisme que s'està llaurant. Després, els nadons són rebecs amb la manca de comoditats. El plor indecent els brolla com raja el sentiment, mentre no coneguin les espreses que els esmussin. Naixem esmolats i morim esdentegats amb el desig rom. Thank you.